Eufòria, Dani Jiménez, Masterchef... Enguany tothom té els seus campaments d'estiu. Però com serien els campaments de Laura Borràs? Ah! Ai, que us ho passeu bé, el campament de la Laura? Sí! Vinga, va, ara només quedem tu i jo. Sí. Vinga, música! Tu què fas? Prenem el lloc, usurpadora, eh? Les normes... Quines normes? Des de l'enemic? Què? Tu també acabes la repressió, no? Però què? Però què? Molt bé! Tu has volgut. El meu advocat. Sí? Hola, soy Gonzalo Boye. Mira, niñita, está claro que no tienes ni pajolera idea de la legislación europea. Más te vale levantarte o cuando esto llegue a Estrasburgo se te va a caer tanto el pelo que parecerás hija mía. ¡Presidenta! ¡Presidenta! ¡Va! ¡Presidenta! ¡Presidenta!